I si tornem a Barcelona, quedem-nos ara al Festival Jardins de Pedralbes. Avui ha començat la seva 5a edició amb més de 20 concerts programats. D'aquí un quart d'hora aproximadament comença el primer de tots amb Rufus Wainwright, el millor cantautor del món, segons Elton John. Jordi, tu hi has parlat. Bona nit, sí, perquè va quedar captivat Elton John per la seva força vocal, la seva força musical i també per la seva originalitat. És el que destaquen tots els crítics musicals actuals d'aquest artista nascut als Estats Units. És molt versàtil, pot crear des d'una banda sonora de pel·lícula, com per exemple Shrek, a fer una òpera com Adrià l'Emperador. El que està clar és que aquesta versatilitat la podrem veure també a l'escenari amb el seu piano i acompanyat del guitarrista Pau Figueras. També té una visió molt negativa de Donald Trump, el president del seu país. And so embarrassing, and so kind of horrifying, really, for the president to do that, and then to make it about gun control, which is like it's insanity, you know, obviously. Rufus Wainwright, que li ha confessat alguns secrets a Jordi i Julià, secrets que es poden descobrir a través del web 8aldia.cat. Entrevista íntegra a aquest gran artista, el millor cantautor segons Elton John actual, a través de 8aldia.cat. I a banda d'aquest contingut exclusiu, molts d'altres, com aquests altres.